perfectament, però d'aquí a un temps probablement no funcionarà. Per tant, aquests empalmes han de ser en caixes, estanques, etc. Bueno, algunes coses que vas trobant, és a dir, en projecte la coberta normalment no hi han pintat les xemeneies, no han pintat res, per tant la instal·lació pues, queda molt bé i a més està dimensionada correctament. Molt normal trobar-se això amb ombres que després ningú les ha comptades i que per tant pues, bueno, no, en tot cas cal tenir-les en compte. A les fotos aneu veient els dissipadors, vale? Vull dir, sempre instal·lats a les instal·lacions perquè per nosaltres, insisteixo, en aquest tema com a important, no? Ah, bueno, aquí veieu el tema dels dissipadors, aerotermos, dissipadors estàtics. Evidentment, el que us comentava, per nosaltres el dissipador estàtic el que, bueno, si hem de dir que garantitza, que algo garantitza aquest d'alguna manera, doncs, el no consumir energia és el que m'està donant més confiança perquè aquesta instal·lació estigui en funcionament més temps. Temes dels ancoratges. Fixeu-vos en aquest cas com aquí amb dos blocs d'aquests de suportar baies i amb un fil d'acer lligat de qualsevol manera, doncs ja els hi sembla bé que és un bon acabat. L'altre és com ha quedat després de corregir-ho, no? Vull dir, amb un encofrat i amb el pes corresponent que li tocaria. Un altre cas, que això ja és l'hòstia, amb tacos i cargols posats en una coberta plana trencant la impermeabilització. Vull dir, en vers, doncs, amb un ancoratge realment pensat dintre del projecte d'edificació i per tant doncs, ja amb els vàstagos previstos quan es fa la construcció per una postoportació correcta. No? En el tema d'integració, he posat fotos extremes, perquè vull dir, clar, trobar-vos amb aquesta caputxa aquí damunt que sobresurt per tot arreu, a més, amb visera, doncs, bueno, pues no seria, diguem, el que buscaríem, no? Això es va haver de... Clar, un cop tu trobes fet, què fas? Però això és el que dèiem del projecte. Si el projecte realment ho has vigilat, és més difícil que tu trobis fet. Igualment tu t'ho acabes trobant, com és el cas, però ho trobes en menys vegades, no? Aquí ja vam haver de girar-la 90 graus i d'intentar-la, doncs, bueno, que d'alguna manera quedés una mica més ben situada, però en tot cas podeu comptar l'emprenyament o sigui, el conflicte que representa això, vull dir, haver de desmuntar això per resituar-lo i per poder-ho integrar aquí, no? En vers, pues, aquesta instal·lació que està integrada en coberta o aquella altra que no ho està tant, no? Altres maneres d'aprofitar les cobertes, en aquest cas doncs, són els tubs de buit amb un hotel en el que la superfície és molt petita i per tant doncs, és l'única manera de poder-ho realitzar. I un altre element a comentar, el fet de que, tot i que és una instal·lació vamos, impecable des del punt de vista de la suportació, dels aïllaments amb alumini, el dissipador d'energia, però en canvi totes les bombes, el vas d'expansió, etc., estan a l'intempèrie, no? En un ambient relativament marí com és Badalona i que bueno, pues, la corrosió d'això doncs, bueno, recomana que estigui pues, guardat posat en un armari, no? Si passem a la zona tècnica, aniré ràpid, que estiguin tots els elements, sobretot comprovar les centraletes, les temperatures, maniobres d'arrencada, maniobres de parada, comprovar el funcionament dels dissipadors si és forçant, o sigui, enganyant a les sondes perquè realment s'engeguin els diferents elements per verificar que efectivament està funcionant i que a més doncs reacciona a aquestes modificacions. Bueno, són diversos exemples. Un tema que intentem també promoure, que és l'estalvi energètic des del punt de vista de la distribució de la recirculació d'aigua. Quan hi ha acumulació centralitzada llunyana a l'habitatge, doncs normalment es fan unes recirculacions perquè l'habitatge sempre li arribi l'aigua amb una temperatura adequada. Però clar, això és inútil que estigui engegat durant la nit, doncs, per intentar estalviar al màxim en aquest sentit el consum energètic, el que promovem és que hi hagi la instal·lació de bombes amb sistemes de temporització perquè puguin aturar-se quan no toca. A la zona dels habitatges, una mica el mateix, vull dir, en aquest cas el sistema de control sobre la vàlvula de tres vies, si és que és l'esquema, aïllaments, que aquí són inexistents. El sistema de control, de fet, aquest és erroni, vull dir, aquesta vàlvula de tres vies s'obre només en funció de la temperatura interior de l'acumulador, no té un termostat diferencial, per tant, aquí no estem controlant, no estem regulant com tocaria.
el comptador d'energia, en aquest cas doncs, moltes vegades acaben havent instal·lacions que són molt compactes i veieu quin recargolament que hi ha aquí de tubos, però en tot cas estan tots els elements, la vàlvula de zona, el comptador d'energia, el control i, bueno, i la seva connexió amb la caldera. No? I aquesta, bueno, és una altra tipologia que també d'alguna manera s'instal·la, que seria els intercanviadors de plaques per evitar tenir acumuladors als habitatges. Vull dir, en aquest cas, amb una acumulació centralitzada doncs és un bon sistema. La part documental, com us dèiem, si el projecte s'ha modificat respecte al que vam aprovar, s'ha de fer un projecte nou. Si s'ha modificat no substancialment, doncs s'ha de fer un esquema nou de principi. I a partir d'aquí, doncs, el certificat de qualitat firmat pel promotor i per l'instal·lador i per la direcció facultativa, la còpia del manual d'usuari i la còpia del contracte de manteniment. Aquí nosaltres ja vam dissenyar en el seu moment uns models estàndards que d'alguna manera doncs, penso que, som, que ja, bueno, ja han pogut ser útils per poder-los després reproduir, però que d'alguna manera el que fan és intentar passar, bueno, que hi hagi una assumpció de responsabilitat, no? Que després la validesa pues, pues ja sabrem quina és, però en qualsevol cas que hi hagi una assumpció de responsabilitat respecte a la qualitat, respecte al que correspongui, al que s'ha executat el projecte, etc. Bueno, i llavors jo feia unes preguntes aquí perquè molt bé, l'instal·lació està correcta i funciona el dia que jo he anat a fer la inspecció, però després què passa, no? I aquesta és una mica per anar a la línia que ell, amb conclusions que ell també comentava o que tots tenim al cap. Aquest habitatge normalment està venut o no, està venut o no està venut, però en qualsevol cas segur que passen uns mesos des que jo he anat a que comença a viure gent amb aquest bloc de pisos, per tant aquella instal·lació segurament algú l'ha parat perquè ha tancat els automàtics, perquè ha volgut marxar i deixar l'edifici sense llum, per tant si ha tancat els automàtics i teníem líquid en allà doncs, al circuit, doncs, si tenim calor, doncs, vés a saber si ja no l'hem perdut durant aquest temps que ha estat l'edifici hem parat i després quan comencen a entrar inquilins pues, no sé si algú els ha explicat que hi ha instal·lació solar, no sé si algú els ha explicat que hi ha contracte de manteniment, no sé si a més a més han rebut el manual de l'usuari. Jo les respostes, la majoria d'aquestes, em sembla que tots sabeu quines són. I no generalitzo, amb un número de casos passa això. I per una altra banda és dir, bueno, en cas que estigui funcionant, si es para, qui es dona compte i qui fa alguna cosa perquè això es solucioni. No? L'altra pregunta és dir, les instal·lacions produeixen el que vam decidir o el que vam calcular nosaltres que produirien? Bueno, pues és una altra qüestió. A veure, jo com a aportació, d'alguna manera, nosaltres l'experiència ens porta a afirmar categòricament que hem de simplificar les instal·lacions. I simplificar vol dir captar l'energia del sol és molt fàcil perquè es pot fer amb una garrafa negra, però diguem dir. Hi ha instal·lacions amb centraletes, amb intercanviadors, amb primaris, secundaris, i, o sigui, trobes cada virgueria que, bueno, i trobes de tot, però vull dir que trobes molta complicació d'instal·lació. Cada element que li posem a l'instal·lació és una probabilitat d'espatllar-se i després un cost arreglar-lo, i per tant doncs, per disminuir la probabilitat d'averia i per fer relativament raonable el cost de mantenir aquella instal·lació, com a mínim en funció del benefici, no? Perquè al final no oblidem que estem fent uns quilowatts, que estalviem energia, però al final l'usuari el que sap és que ve el mantenidor i diu arreglar això val 5.000 euros, no? I diu, pues, potser no ho arreglo. Per tant, jo crec que hem de tendir, el sector hauria de tendir a simplificar les instal·lacions. Cal tendir el sector de trobar algun element perquè les instal·lacions avisin quan s'espatllen, quan deixen de funcionar, i existeix la indústria, però no s'està aplicant a les instal·lacions, és a dir, algun element que l'usuari sàpiga, però l'usuari obrir la xeta i surt d'aigua calenta, per tant, tant se li fot si funciona o no funciona. I dic tant se li fot generalitzant, vull dir, evidentment sempre hi ha de tot, però cal que surti aquest element. Cal monitoritzar les instal·lacions, és a dir, el tema dels comptadors d'energia crec que és important perquè després a mig termini es pugui conèixer que aquesta instal·lació realment està produint el que tocava. Cal que les empreses mantenedores mantinguin, i m'explico, i això abans ja apuntava el Víctor, perquè
Jo he pogut comprovar que es fan molts contractes de manteniment, però es fan per passar el tràmit. Per què? Perquè després no s'ho prorroguen a la comunitat de veïns. I moltes mantenedores, i en el moment de la voràgine, diguem-ne, de construir, elles volien construir. Quan això de mantenir, i volen construir també els preus que es pagaven en aquell moment, no? Vull dir, llavors jo crec que el mercat del manteniment no està realment gaire, si més no, a la petita mitjana edificació. No sé, les grans empreses mantenedores segur que sí que ho fan, però jo m'estic parlant d'unifamiliars, plurifamiliars de planta baixa més 2, més 3, o sigui, coses que realment la rentabilitat és, bueno, és la que és, i per tant, doncs, crec que tothom es dedica a fer instal·lacions, hi ha poques que es dediquen a mantenir, o si més no, a fer tasca comercial i a fer notar a l'usuari que és obligat, igual que van a dir-li que és obligat mantenir la caldera o el gas, doncs que és obligat mantenir la instal·lació en marxa i que per tant doncs, això té uns costos i que doncs, això crec, si més no a Badalona, no generalitzaria, però que crec que cal treballar en aquest sentit i el treballar amb els usuaris, perquè si els usuaris no són conscienciats i no, vull dir, són el principal aliat són els usuaris, no? I per tant doncs, aquí és l'altra és l'altra qüestió que a mi que m'he esmacut. Bueno, en fi, ja està. Això eren quatre reflexions i una mica el procés que hem seguit. Si després teniu preguntes, gràcies. Moltes gràcies.